Moltes gràcies, Maite. Jo crec que ha sigut una presentació per una pregunta incorporada. Deixa'm, i després començo formalment la intervenció, mig respondre-te-la. El que ens cal és una política de medi ambient que sigui industrial i una política industrial que tingui en compte el medi ambient. I això, de fet, és segurament una part important del concepte d'economia circular. Jo voldria començar, a part d'agrair-los a tots la presència avui aquí, que a més m'han dit que el canvi de sala no té tant a veure amb la disponibilitat del Parlament de Catalunya com amb l'interès que ha suscitat la jornada i el nombre d'inscrits. Per tant, agrair-los doblement la seva presència aquí. Voldria començar amb una frase d'un dels pares de la construcció de la Unió Europea d'avui, que és qui fou canceller d'Alemanya, Konrad Adenauer. És una mica llarga, però jo crec que és pertinent, que deia que tot ésser pensant, no només aquells que tenen en política una responsabilitat primària, haurien de consagrar alguna vegada una hora tranquil·la a reflexionar fins on hem arribat, en quina mesura ha descendit el nivell del nostre temps, qualsevol que sigui la pauta que se li apliqui en referència al que és bo i just per la humanitat. I seguia dient que ens devem a nosaltres mateixos aquest còmput, aquesta meditació tranquil·la, a fi de fer allò que estigui a les nostres mans per desviar la humanitat del camí que han pres per tal d'arrencar-la del límit del precipici en què amenaça enfonsar-s'hi. Fi de la cita. És per això que volia agrair al Consell Català del Moviment Europeu que ens regali aquesta estona de meditació tranquil·la, aquest matí al voltant de, com diu el títol, la transició de l'economia europea cap a un model circular. I vull agrair-los-ho perquè, també com diu el títol, i lliga també amb la cita d'Adenauer, es tracta d'un repte indefugible, una responsabilitat primària, principal. Igualment, a banda d'agrair al Consell Català l'oportunitat d'aquesta estona de reflexió i del tema escollit, crec que en aquests moments inicials d'aquesta intervenció he d'incloure el meu agraïment perquè hagueu tingut la gosadia de convidar-m'hi. Alhora, voldria fer extensiu també l'agraïment a aquesta casa, al Parlament de Catalunya, que és la seu de la sobirania del poble català, pel fet d'acollir aquesta jornada i poder-los parlar d'una qüestió com és l'economia circular. Segurament, com ens deia la Joanna Drake, un dels temes més importants que ens ocupen avui, no només al Parlament Europeu, sinó a tota la Unió Europea. És un plaer, a més, poder parlar, i un repte, poder parlar després de la directora general adjunta, així com d'en Ferran Tarradellas, i un plaer també i un honor haver estat presentat per la Maite Calvo. I a més, un plaer especial que aquesta jornada es celebri aquí, a Barcelona, que és la ciutat on es va celebrar la primera cimera europea sobre economia circular el passat mes de novembre. Voldria deixar clar un principi que és fonamental. L'economia circular no és la part verda de l'economia, sinó que és un canvi de coordenades integral i transversal del model econòmic que afecta des de l'agricultura a l'economia, la política monetària, les polítiques energètiques, la recerca, la innovació, la indústria. Salvant totes les distàncies que segur que n'hi ha, l'economia circular és al segle XXI el que va suposar l'invent de la màquina de vapor al segle XVIII. Qui primer s'hi vagi adaptant estarà en millors condicions de situar-se al futur de la nostra societat global. En aquest sentit, cal sumar esforços també a tots els nivells i vull destacar l'activitat que el Govern de la Generalitat ha fet i està fent en aquest camp i que estic segur que d'altres ponents explicaran amb molta més profunditat que jo. Per exemple, l'estratègia d'impuls d'economia verda i economia circular, la constitució del grup de treball interdepartamental en presència de diversos departaments com ara Territori i Sostenibilitat, Empresa i Ocupació, Economia i Coneixement, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, amb la idea d'impulsar polítiques transversals en el context de l'Estratègia Catalunya 2020. Destacar també la creació del Comitè d'Impuls del Pla Estratègic de la Química, l'Energia i els Recursos, el qual, a l'integrar representants del Departament de Territori i Sostenibilitat i tractar temàtiques més properes a l'economia verda, podria actuar com a òrgan consultiu de l'impuls a l'economia verda i circular, així com la suma del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible i el grup de treball d'economia circular creat dins dels grups de treball interdepartamentals que elaboren el Pacte Nacional per la Indústria. I no només la Unió Europea o el Govern de la Generalitat estan treballant l'economia circular des dels seus àmbits competencials. Tot just aquest divendres vaig estar visitant el polígon industrial de Bufalvent, a Manresa, on estan desenvolupant un projecte de simbiosi industrial
entre 28 de les 250 empreses que el composen, detectant sinergies entre elles. L'objectiu és intentar optimitzar la gestió dels recursos que en molts casos poden acabar sent aprofitats d'alguna manera en el procés productiu d'una altra empresa del mateix polígon. En vam parlar d'això, de simbiosi industrial, de smarts polígons, però diguem-ho clar, o diguem-ho senzill, diguem-ho com vulguem, però al final el polígon de Bufalvent el que està fent és començar a posar les peces per ser un polígon circular. És a dir, en un moment molt per sobre hem parlat del nivell local, del nivell nacional i del nivell europeu, treballant cadascú al seu ritme, cadascú des de les seves competències per obrir via en la implementació d'això que anomenem economia circular. I com la podríem definir, aquesta economia circular? És ni més ni menys, com els deia, un canvi de model econòmic que aquesta vegada no ve donat per la invenció d'una tecnologia concreta, la màquina a vapor del segle XVIII, sinó per la constatació que tenim un repte planetari com és la lluita contra el canvi climàtic que ens obliga a prendre accions ja. De fet, des de la invenció d'aquella màquina de vapor, des de la revolució industrial, s'ha anat imposant a nivell global un model econòmic vinculat a la producció, consum, rebuig de béns i matèries. I aquest model ha comportat uns desequilibris molt importants que són els que han provocat el canvi climàtic. I que el canvi climàtic és una realitat, ningú ho discuteix avui al continent europeu. Avui, tot i que in illo tempore, i no fa tant, l'actual president del govern, el senyor Mariano Rajoy, afirmava allò que tenia un familiar que li explicava que això del canvi climàtic no era tan greu. Hauria de ser que potser en Trump i en Rajoy tenen parents comuns i aleshores, sembla per això, per a tranquil·litat de tots, que avui el president Rajoy ja ho veu d'una altra manera i, per tant, Espanya forma part del consens que assenyala el canvi climàtic com una realitat que és aquí i que és aquí per quedar-se. Però de poc ens pot servir tenir aquesta visió consensuada a la Unió Europea i ser els líders en objectius mediambientals per a complir si no tenim un acord a nivell global per part dels principals actors per tal de lluitar contra aquest canvi climàtic. Abans de l'acord, tots plegats a la Unió Europea i més enllà, teníem clar que si bé tenim un objectiu global per tal de contrarrestar uns efectes que ens impacten globalment, de poc servia si els grans emissors no s'hi implicaven. D'aquí la virtut de l'acord de la COP21 i d'aquí també la necessitat d'una ràpida ratificació de l'acord per part dels signataris de París. D'una banda, per la necessitat que Europa no quedés en un segon pla després de l'assoliment de l'acord de París, ja que havia anat liderant les rondes de negociacions amb multitud de contactes i reunions realitzades, entre d'altres, pel comissari Arias Cañete, però també per la presidència de la COP21, la presidència francesa. El segon motiu per una ràpida ratificació era, valgui la redundància, la ràpida ratificació feta per l'administració Obama davant els temors d'una hipotètica victòria que s'ha acabat confirmant de Donald Trump a les eleccions del passat mes de novembre. Temors fundats i que ara ens tenen a l'expectativa de què passarà amb els Estats Units si al final decideixen retirar-se o no de l'acord. De poc servirà, com deia, que tinguem un acord si al final no s'acaba complint o si els principals actors no s'hi acaben implicant i poden afavorir una situació d'externalitzacions de la indústria europea que acabi mantenint el mateix nombre d'emissions i, per tant, no tinguem cap avenç en la branca més ambiental o ecològica. I, d'altra banda, tinguem un greu impacte negatiu en les economies i de retruc a la branca social europea. Per això necessitem aquest canvi de model productiu, aquest canvi que ha de ser transversal. Cal que deixem clara una cosa. Estem parlant d'un canvi de model econòmic que passi per un consum responsable amb el medi ambient, una economia més justa i una responsabilitat compartida entre el productor i el consumidor. Això significa reduir, reutilitzar, reciclar els nostres recursos, convertir un sistema lineal, com explicava la Joanna Drake, on tot acaba a l'abocador, en aquest sistema circular on res es perd, tot es transforma i tot s'aprofita. Però també estem parlant del present, del camí per assolir els objectius als que ens vam comprometre tots plegats a la passada reunió de la COP21, de millorar el nostre entorn en el present i de garantir un llegat millor per a les nostres filles i els nostres fills. Per tal de garantir aquest llegat, i si realment volem garantir l'èxit de la implementació del model d'economia circular, hem d'assegurar-nos que sigui un model guanyador per tothom. La seva implementació va més enllà de l'aspecte mediambiental, que reduirà entre un 2 i un 4% les emissions de gasos d'efecte hivernacle. A més,
Amb l'aposta i l'impuls pel disseny ecològic, la reutilització i la reparació, s'aposta per un canvi en la cultura econòmica, una cultura més sostenible i responsable que alhora pot aportar a les empreses, i ens han donat exemples la Joana Drake abans, de l'estalvi d'uns 600.000 milions d'euros cada any, a la vegada que ens comprometem amb un rerefons més social i més èticament responsable. Europa cada any perd uns 600 milions de tones de materials que actualment són rebutjats com a residus i que, malgrat tot, podrien ser reciclats o reutilitzats. Només reciclem un 44% dels residus produïts a les llars de la Unió Europea, amb una disparitat que arriba al 80% en algunes àrees, mentre que en d'altres, amb prou esforços, s'arriba al 5%. Hem d'avançar en la conversió dels residus en recursos, aquests darrers finits i escassos, en l'augment de la seva eficiència i poder avançar així cap a una economia més circular. Com està avui la situació? Abans d'entrar en matèria, deixeu-me fer una mica d'arqueologia legislativa. El primer document publicat sobre l'economia circular a nivell europeu és el document de treball dels tècnics de la Comissió arran de la revisió de 2010 del cost de la legislació europea amb caràcter retrospectiu per identificar càrregues administratives excessives, solapaments, buits legals, inconsistències o mesures i objectius que haguessin quedat obsolets. Els plans pilots desenvolupats per la Direcció General de Medi Ambient de la Comissió Europea van basar-se en la situació específica dels residus pels que es van escollir 5 directives: la Directiva sobre protecció del medi ambient, la Directiva sobre envasos i residus d'envasos, la Directiva sobre els bifenols pluriclorinats i els trifenols pluriclorinats, la Directiva sobre el final de la vida dels vehicles i la Directiva sobre bateries i acumuladors. És a dir, en un primer moment es parlava d'economia circular per revisar tot un seguit de mesures legislatives adoptades amb anterioritat per tal de garantir que anaven totes alhora, però encara avui seguim treballant sota aquest paradigma. D'aquell anàlisi va sortir el document del full de ruta cap a una Europa eficient en l'ús dels recursos de 2011 i posteriorment la proposta de directiva per les quals es modificaven un seguit de directives, la de residus, envasos, les que ja hem relacionat fa una estona, més la directiva sobre residus d'aparells elèctrics i electrònics. Aquesta proposta és la que va presentar la Comissió Barroso durant el seu segon mandat i que va ser retirada al principi de la Comissió Juncker per tal de presentar un paquet legislatiu més ambiciós i impulsar unes reformes que creessin un canvi de paradigma amb l'objectiu de passar d'aquell sistema lineal de produir, usar i llançar al sistema en què es tanca el cercle. Com saben, el paquet d'economia circular, des del punt de vista de la tramitació parlamentària, s'ha reflectit en la reforma de quatre àmbits, de 4 directives: residus, abocadors, envasos i aparells elèctrics i electrònics. Però el paquet d'economia circular va més enllà i recull també diverses modificacions sobre la reutilització dels recursos que disposem, així com, per posar un altre exemple, l'àmbit de l'ús dels fertilitzants en l'agricultura, tal com es reflecteix al Pla d'Acció de la Comissió Europea. Per fer-se la idea de la complexitat d'aquest expedient, pensin que el vot a la Comissió Parlamentària de Medi Ambient, Seguretat Alimentària i Salut Pública estava prevista en un primer moment pel 8 de novembre i finalment demà, tot just farà una setmana, com ens explicava la Maite, que la vam aprovar per tal que pugui anar al plenari del proper 16 de març. Els grans grups del Parlament Europeu, tant el Partit Popular Europeu, Demòcrata Cristià, com el grup dels socialistes i demòcrates, hem hagut de crear els nostres propis comitès tècnics. Perquè ens fem una idea, seria com un grup de treball format pels assessors dels diputats del mateix grup parlamentari que segueixen l'activitat de la Comissió de Medi Ambient. Hem hagut de crear aquests grups per tal de discutir el fons de la qüestió, les esmenes que es van presentar, així com la forma de poder arribar a esmenes de transacció entre els principals grups de la cambra. L'objectiu era i és que la tramitació legislativa del paquet d'economia circular sigui un èxit i posem a disposició de la societat europea els instruments necessaris per fer real aquest canvi de paradigma. La Comissió de Medi Ambient va aprovar aquest paquet el passat, com els deia, el 24 de gener, per una ampla majoria, amb 57 vots a favor dels 69 membres que composem el comitè. Però tot i això, no tothom està satisfet amb el resultat i que cal ser-ne plenament conscients. Hi ha una gran diversitat entre els diferents estats membres i si bé l'objectiu és comú, la forma de fer-hi front divergeix al nord, al sud, est i oest de la Unió Europea. En tot cas, crec que no podem menystenir la gran tasca que ha fet la ponent italiana del grup socialista, la senyora Simona Bonafè, i la tasca que han realitzat els meus companys que han estat ponents alternatius pels altres grups parlamentaris.
L'objectiu comú, com deia, era aconseguir un acord el més ambiciós possible, però a la vegada el més proper a les posicions que ja coneixem del Consell de Ministres per tal de garantir un procés més ràpid per la seva aprovació. Sabem que la Comissió Europea no està del tot contenta amb els canvis que s'han introduït a la seva proposta original, però bé, forma part del sistema de presa de decisions de la Unió Europea. La Comissió proposa, el Parlament Europeu conjuntament amb els estats membres disposen i de nou la Comissió Europea vetlla perquè allò que s'ha disposat es compleixi. En qualsevol cas, deia que la Comissió Europea no acaba d'estar massa contenta amb els resultats de la Comissió de Medi Ambient, pel que ens arriba, bàsicament perquè considera que hi ha algunes ambicions del text original que han estat diluïdes. Però, com els deia, això forma part d'aquest procés democràtic de presa de decisions establert als tractats europeus. I, en tot cas, en una casa com és el Parlament de Catalunya, segur que és fàcil d'entendre. La Comissió de Medi Ambient del Parlament Europeu ha estat treballant amb prop de 2.000 esmenes presentades totes aquesta tardor. D'aquestes 2.000 esmenes, 1.730 van ser transaccionades en 166 esmenes de compromís i només 270 van quedar-ne fora i van ser votades separadament. D'aquestes 270 que van quedar fora dels compromisos, 143 es van acabar aprovant, 181 es van rebutjar i 46 van decaure. Els explico això perquè percebin la magnitud de la feina feta per la Comissió de Medi Ambient i la magnitud del debat que genera un paquet com el paquet d'economia circular. I com els deia, els canvis produïts han anat en la direcció d'intentar ser àgils en la negociació amb el Consell de Ministres, amb els estats. En tot cas, en els debats que hem tingut ha estat molt útil que durant la consulta pública del paquet d'economia circular feta per la Comissió Europea es rebessin al voltant de 1.500 respostes que reflecteixen les diverses opinions de les principals parts interessades, tant siguin persones físiques com organitzacions de la societat civil i autoritats públiques. Sense cap tipus de dubte, les seves aportacions han inspirat el treball preparatori del Pla d'Acció sobre l'Economia Circular i es reflecteixen, per exemple, en l'elecció dels sectors prioritaris. Obro un parèntesis. El passat divendres, ens ho explicava la Joana Drake, la Comissió va presentar un informe sobre els principals avenços del darrer any en matèria d'economia circular. És important veure el procés que estem fent en aquest camp i veure com podem seguir. En aquest sentit, la presentació de la plataforma de finançament de l'economia circular, que agruparà els diversos fons disponibles, simplificarà en tot allò que es pugui el procés per arribar als objectius marcats, perquè el repte és tancar el cercle del que és l'actual sistema de producció, reduint costos administratius, simplificant-los, per tal que els esforços es dediquin a transformar la nostra economia i no a tramitar els formularis per poder aconseguir mobilitzar els fons europeus per assolir aquest canvi. Tanco el parèntesis. A més, totes les inquietuds a les que m'he referit, a banda de quedar reflectides en els intercanvis de punts de vista que hem tingut tant a les comissions parlamentàries com en reunions tècniques que hem mantingut a Brussel·les, també han sorgit les mateixes inquietuds a les reunions mantingudes amb els actors afectats, tant institucionals com empresarials com de la societat civil, no només a Catalunya en el meu cas, sinó parlant amb altres col·legues a les seves circumscripcions. Un dels principals esculls que hem hagut de sortejar és el tema de la quantitat dins de la definició de residu municipal. Finalment, tal com ha quedat aprovat a la comissió parlamentària, la quantitat queda fora de la definició. Això preocupa principalment els petits municipis de determinats estats que no saben si podran fer front a la gestió dels residus. Això que a Catalunya ho tenim més resolt a nivell de mancomunació de serveis a través dels consells comarcals, hi ha d'altres estats i regions que no ho tenen tan resolt i els preocupa l'impacte que pot tenir la normativa en el món local. Un altre escull que hem hagut de superar han estat els objectius de reciclatge. La situació de partida de cada un dels estats membres, com ja els he dit, és diferent. Estem al davant d'un panorama on hi ha estats amb sistemes industrials i productius molt desenvolupats, on l'esquema producció-consum residu havia avançat molt a la segona meitat del segle XX, però on alhora, i sense ser una paradoxa, està ben instal·lat el convenciment per treballar contra el canvi climàtic a través del reciclatge i d'altres mesures mediambientals. En canvi, d'altres estats on la producció, la industrialització i el consum potser no han arribat durant aquests darrers anys, darrers 70 anys, a nivells capdavanters, hi ha ben instal·lada una tradició de reutilització i reparació dels béns de consum, però en canvi no s'ha interioritzat fins fa ben poc com de necessari és tenir objectius clars i definits en matèria de reciclatge i d'altres mesures relacionades. Per tant, hi ha països que, malgrat tenir menys residus,
tenen percentatges de reciclatge molt més baixos que d'altres amb molta més capacitat de generació de residus, però alhora també de reciclatge i reutilització. Sabent tot això, fora just establir i aplicar els mateixos percentatges a tota la Unió? Per tal d'evitar aquest tracte discriminatori dins de la Unió Europea, hem introduït una clàusula per tal que el 2030 hi pugui haver una pròrroga de 5 anys per països com Croàcia, Romania o Grècia, atès que a hores d'ara aquests països estan enviant als abocadors més del 75% dels seus residus municipals. Un escull més. On havíem de fixar el punt d'inici per comptabilitzar el reciclatge? A la part final del procés de separació dels materials o a l'entrada a la planta de reciclatge? És a dir, quan posem un objectiu del 70% de reciclatge en els residus urbans, com comptem aquest percentatge? Una vegada hem separat i classificat i venut els residus per tornar-los al cicle o una vegada entren en el procés de fabricació? Una ampolla de vidre la comptem com a reciclada una vegada està separada pel residu o quan el vidre es torna a fondre a la planta per tal de construir noves ampolles. Malgrat que el matís pot semblar lleuger, és molt important a l'hora de comptabilitzar el percentatge de reciclatge assolit, depenent del punt on es posi l'inici del comptador. Finalment, la comissió va decidir que es comptabilitzaria a partir del final del procés de separació dels materials. Tot i que és una postura més conservadora d'inici, és la que pot induir els estats a complir els objectius fixats, mentre que la postura més, entre cometes, revolucionària, fixar-ho a l'inici del reciclatge, podia fer que tot el treball legislatiu fet quedés bloquejat al Consell i acabéssim sense aquest paquet legislatiu, sense acords i, per tant, en la mateixa situació en què ens trobàvem fins ara. Val a dir que, malgrat aquest pragmatisme conservador, si em permeten, en algunes postures, en d'altres hem estat més ambiciosos que els objectius marcats inicialment per la comissió, com per exemple en els percentatges de reciclatge marcats com a objectius pel 2030. Si bé abans us parlava del 44% que actualment es recicla a la Unió Europea de mitjana, ens hem fixat que per al 2030 aquest percentatge ha d'arribar al 70%, un 5% més del que havia proposat la pròpia Comissió Europea. Comparant-ho amb dades de 2004, suposa un increment de gairebé el 40% del reciclatge en 26 anys. Un repte que hem volgut encarar també en el paquet d'economia circular és la reducció del malbaratament d'aliments. Es calcula que avui en dia dins de la Unió Europea es malbaraten aproximadament 89 milions de tones d'aliments o el que vindria a ser el mateix, uns 180 quilos per persona i any. Amb el paquet d'economia circular ens hem proposat reduir aquest malbaratament a la meitat per l'any 2030. Així mateix ens hem proposat reduir un 50% els nivells de desaprofitaments que acaben al mar, proposant un percentatge intermig del 30% per al 2025. Un altre aspecte que hem tractat ha estat el referit a l'ecodisseny. També n'ha parlat la Joana Drake. I aquí hem posat també la responsabilitat del productor a l'hora de facilitar la tasca, tant del reciclatge com per la reparació i la reutilització dels productes. S'ha de ser capaç d'assolir, pel que fa al muntatge i producció de nous béns, que aquests siguin fàcils de desmuntar i separar quan acabin la seva utilitat, que sigui més fàcil recuperar tots els seus components o que sigui molt més fàcil poder canviar la peça que s'hagi espatllat. Aquest és un gran pas per avançar en la lluita contra l'obsolescència programada dels aparells, principalment dispositius electrònics i elèctrics. Per això és important poder comptar amb la responsabilitat dels productors perquè dissenyin i produeixin els seus productes de manera que sigui molt més fàcil la seva reutilització i reparació. I també per part de la ciutadania, perquè aquells productes que adquirim i que suposen una inversió no els haguem d'estar descartant directament i acabin a un abocador, sinó que els puguem reparar nosaltres mateixos o si els duem a reparar sigui molt més ràpid, senzill i econòmic de fer-ho. Per posar un exemple, a nivell de l'estat espanyol ens trobem en una situació de clar desavantatge per l'ús d'abocadors i els baixos índexs de reciclatge i reutilització dels recursos. La major part del desavantatge és degut a que en la producció del residu no es produeix pensant en la seva reutilització, reparació o reciclatge. En aquest sentit, caldrà fer molta feina per assolir l'objectiu de reducció que ens hem fixat per tal d'arribar al límit màxim del 5% de residus destinats als abocadors, així com per assolir l'objectiu del 70% de reciclatge al 2030. Per això hem de ser conscients d'una cosa. Des del dissenyador al consumidor, passant, òbviament, pel productor, hem de ser conscients i pensar com poder reaprofitar un recurs per tal de no acabar-lo convertint en residu. De la mateixa manera, aquest disseny ha de deixar molt clar
quan porten components perillosos per la salut humana o que la seva manipulació pugui comportar riscos pel medi ambient per tal d'evitar accidents. Ara, com els deia i com ens deia la Maite al començar, el proper 16 de març podrem votar definitivament el mandat negociador del Parlament per tal de començar les negociacions amb el Consell de Ministres, amb els estats. I ho farem, com va dir la ponent, al plenari per tal que tots els diputats representants del poble europeu puguin expressar el seu acord amb el que hem treballat a la Comissió de Medi Ambient. És important aquest detall perquè la ponent podria haver demanat directament el mandat des de la Comissió de Medi Ambient per tal d'iniciar directament les negociacions amb el Consell, però donada la importància que té i l'impacte pel futur de la Unió, la ponent va preferir sotmetre i demanar el posicionament de tot el plenari per tal de tenir una posició forta davant del Consell. Vaig acabant, però abans voldria fer una reflexió. Deia Konrad Adenauer, a qui ja m'he referit al principi, i obro la cita, crec que per l'exercici de la política l'home necessita dues coses. En primer terme, un enfocament realista dels problemes i després una espècie de segona mirada, la capacitat de veure les coses com, amb tota probabilitat, acabaran evolucionant en el futur. I ja ho he apuntat al principi de la meva intervenció, quan també citava Adenauer en un altre context. Som davant d'un dels grans reptes que haurà d'afrontar la societat global al segle XXI. Bo serà que retinguem al Consell aquest enfocament de Konrad Adenauer, realisme i prospectiva, que normalment no van de la mà, d'aquí la magnitud del repte que afrontem. Un repte que és enorme, com deia al principi, i reitero, som davant d'un canvi de paradigma econòmic, no només d'una política més verda. És una política transversal, que afecta transversalment tots els sectors econòmics i m'atreviria a dir no econòmics. I crec que, per exemple, ja no se'n pot responsabilitzar només un únic departament del govern, sinó que cal que s'integri en els departaments d'empresa, d'indústria, en els d'economia, òbviament en els de medi ambient, sostenibilitat, i se'm dirà amb tota seguretat que ja hi ha elements de transversalitat a les polítiques del govern vinculades a l'economia circular, vinculades a la sostenibilitat, i és cert i bé està. Però en tot el procés d'implantació de l'economia circular, a part d'aquesta transversalitat imprescindible, crec que li cal jerarquia i comandament. Per tant, al meu humil parer, les competències d'economia circular haurien d'estar sota el paraigües o de la presidència o directament d'una vicepresidència que agrupés en el seu si totes les polítiques que van des de la recerca, la innovació, la reindustrialització, però alhora també totes les polítiques relacionades amb la sostenibilitat i la lluita contra el canvi climàtic. Cal no només coordinació entre els departaments de les iniciatives i l'avantatge competitiu que podem oferir des del nostre país en aquest camp, sinó una clara supremacia jeràrquica. Per això el grup de treball sobre economia circular creat en el marc del futur Pacte Nacional per a la Indústria, al que ja m'he referit, crec que és un bon inici, però cal que aquest tingui la visió transversal i vertical necessària. Vaig acabant ara de debò, però no voldria fer-ho sense mencionar un tema que és d'especial importància i transcendència per mi en l'economia circular i més concretament amb els objectius de reutilització. Hem de ser molt cauts en el desenvolupament i en l'aplicació dels punts de reutilització, atès que avui hi ha moltes entitats i organitzacions sense ànim de lucre que ajuden a la reinserció de persones a la societat i més concretament al món laboral a través de la recollida i reutilització d'objectes i materials. Per això, si donéssim carta blanca a les grans empreses, podríem crear una nova esquerda que distanciés encara més la nostra societat, ja que les grans empreses no són rival per aquestes entitats i organitzacions que ja estan treballant des de fa molt temps i donant oportunitats i possibilitats a persones especialment vulnerables. Per tant, hem de vetllar perquè el progrés d'aquesta iniciativa d'economia circular, que ha de crear molts nous llocs de treball, ajudi també de forma directa a les persones amb més risc, que ens uneixi i cohesioni més la nostra societat. Per això és important la inclusió de clàusules socials en la contractació d'empreses encarregades de la implementació i gestió, perquè tan important és crear nous llocs de treball com que aquests siguin de qualitat i tinguin unes condicions socials justes i dignes per evitar la precarietat laboral. Insisteixo, és un repte de grans dimensions que requereix valentia. Només si pensem en el present i en el futur de les nostres generacions ens adonarem que aquesta transició a l'economia circular és necessària per a la sostenibilitat del planeta i per a una eficient gestió dels recursos. No és fàcil, però hem de tenir present aquesta realitat que ens interpel·la. I hem d'assumir aquest repte des de casa,
des de les empreses, des dels municipis i totes les institucions. És cosa de tots i no tenim temps per perdre. Per això celebro de nou que avui estem treballant en aquesta jornada sobre economia circular i que hagin tingut la paciència d'escoltar-me tota aquesta estona. Penso que com a país no podem perdre l'oportunitat i l'avantatge competitiu mediambiental i social que suposaria orientar l'economia catalana cap al model circular, perquè no és que sigui el futur, ja és el nostre present i hem de ser-hi des del minut 1. I experiències avui pioneres, com les del polígon industrial Bufalvent de Manresa, que els comentava, i d'altres, s'hauran d'estendre al prop de 2.000 polígons industrials del país. Per això ens caldrà conèixer bé els ecosistemes industrials, conèixer bé les empreses des d'un punt de vista circular per poder aprofitar al màxim les sinergies empresarials amb l'objectiu de poder connectar empreses, crear oportunitats, compartir recursos, també energètics, i reaprofitar materials i logística el més eficientment possible. I com ens deien els membres de l'Associació d'Empresaris d'aquest polígon, les administracions hauran de passar de ser detractores a ser impulsores. Han d'ajudar a facilitar aquest canvi, com demanava també la Joana Drake. Aquest és un canvi que, si som capaços d'apostar-hi com a país, amb valentia, és un model win-win. Hi guanyarà l'empresa, hi guanyaran els treballadors, hi guanyarem en competitivitat i en valor afegit del producte. Hi guanyarà una empresa que, qualificada de neta, és cada cop més reconeguda pel consumidor final. Però sobretot hi guanyarà el país i la seva gent. Perquè si realment volem que arreli el pensament circular, ha d'anar més enllà de la norma dels guanys econòmics i mediambientals. Ha de ser quelcom que hem d'assumir com a comunitat, com a catalans, com a ciutadans que estem, de fet, de pas per aquest petit país i per aquest planeta que l'hem de poder deixar a les persones i a les properes generacions en millors condicions del que l'hem trobat. Per tant, quan parlava de transversalitat de l'economia circular, també em referia al rol que ha de tenir l'educació en el pensament circular dels nostres fills. Finalment, i acabo, de debò, voldria excusar-me perquè no em podré quedar tota l'estona amb vosaltres com hauria estat el meu desig, perquè haig de marxar bastant ràpidament per poder arribar a la Comissió de Medi Ambient d'aquesta tarda a les 3, on em toca presentar un altre informe relacionat amb la recerca i la innovació en matèries d'aigua i la seguretat alimentària a la Mediterrània. Sense més, moltes gràcies per la paciència i espero que tingueu una bona jornada de treball. Qui sí que es queda al meu equip estan a la vostra disposició, ja se us aniran presentant a les diferents pauses i, per tant, quedo ara sí compromès i a la vostra disposició per avui i pel futur.